Ara, abans d'hora, tanqueu la porta amb un hipotètic govern amb Convergència aquí a Girona. Però torno a repetir, si Convergència adopta política social, si fa, diríem, lluita contra les retallades del govern de la Generalitat, és a dir, si fa el contrari al que està fent Convergència a nivell local, en parlem. Ara bé, serà la mateixa Convergència. Jo el que vull no és pactar amb un o pactar amb l'altre. El que vull és que els ciutadans coherents, estem en una ciutat, es vota persones, es vota fets que s'han anat treballant en aquests anys, que no se n'estiguin d'etiquetes i vegin en la nostra coalició una alternativa real de govern. I ho dèiem sense petulància, diem que nosaltres podem ser una alternativa real de govern, com ho han estat altres ciutats de Catalunya, que estan governades per iniciativa, com són altres ciutats europees, que estan governades pels Verds. Per tant, aquí no hi ha una dicotomia, aquí no se pot votar solament a un o a l'altre. Aquí el vot és lliure i es pot donar força. Si nosaltres traiem més vots que les anteriors eleccions, ens trobarem en millors condicions per pactar, per assegurar que les nostres polítiques siguin les polítiques que es portin en el futur govern de l'Ajuntament. Jo tinc l'experiència de pactar i tinc l'experiència de governar com per fer-ho possible. Si em permeteu afegir una consideració? Mireu, a Baden-Württemberg mai haguéssim pensat fa 20 anys que els Verds estarien governant, oi? De fet, pocs haguéssim pensat fa uns anys que Iniciativa estaria amb 3 regidors aquí a Girona. Pocs. Nosaltres sabem que els canvis no venen d'un dia per l'altre i difícilment serem la força més votada, és cert, però nosaltres podem liderar moltes coses a Girona. Entre altres coses perquè Girona té una dimensió, unes característiques on l'ecologisme i l'esquerra li sentaria bé, molt bé. Estàvem parlant de mobilitat i l'exemple de Friburg. Per què a Girona no es poden liderar polítiques en matèria de mobilitat, en matèria de medi ambient, com les que fan els Verds a Alemanya? Per què no? Per tant, nosaltres aspirem a créixer, a ser determinants, però a la vegada a créixer i a ser determinants en les nostres idees i influint amb les nostres idees. Jo ho he dit, amb la Convergència d'avui és difícil entendre's perquè avui la Convergència d'avui és aquesta Convergència que està demanant esforços a qui menys té. I amb els socialistes és prou complicat, prou que ho sabem. Però nosaltres entenem que avui el que cal és que aquesta força que representa ni l'un ni l'altre, ni PSC ni Convergència, ha de créixer i ha de créixer força. És més, afegeixo, crec que a Girona aquella gent d'esquerres i compromesa, aquella gent que vol polítiques innovadores, que vol polítiques diferents, té una opció i una opció clara que pot influir. I a més amb un lideratge clar també, que és el del Joan Oloriz. I per això aspirem a ser sorpresa a la nit electoral aquí a Girona i a tenir un molt bon resultat.